s'ha fet a través de les xarxes d'una enquesta. Allà on es proposa que la gent pugui donar la seva opinió entorn un poc al que és el procés, com també la metodologia o cap a on pot anar enfocat el tema de destacar el patrimoni cultural immaterial que té Menorca. Com és aquest procés i de quina manera pot participar la gent? Els costums, els usos, les pràctiques tradicionals, tot allò que conforma la identitat d'un poble, de qui és? No té cap propietari físic, no té cap propietari particular. Evidentment, el propietari és el poble, és la comunitat, eh? És la comunitat que s'identifica amb aquesta cultura popular, amb aquest patrimoni que se transmet de generació en generació i que té a veure amb les activitats productives, no? En la manera tradicional de fer l'artesania, posem per cas, en les festes, en les cerimònies, en les tradicions orals, en els refranys, en les representacions i els jocs tradicionals, en la música, en la salut, fins i tot, en l'alimentació, la gastronomia local, les formes de sociabilitat col·lectiva, d'organització social, això són tota una sèrie de categories que s'anomenen de manera general patrimoni cultural immaterial. Volem donar la paraula a la ciutadania, perquè, com deia abans, si estem parlant de patrimoni cultural immaterial del qual n'és titular tota la comunitat, tot Menorca, pensem que és imprescindible que abans de posar-nos a escriure el reglament la gent se pugui pronunciar, no?, per dir què és allò que l'identifica. Si veu que hi ha algun aspecte d'aquest patrimoni cultural immaterial que està en perill, que pot necessitar mesures de protecció, de salvaguarda, volem que sigui la ciutadania que tingui la paraula que respongui en aquesta crida a través d'una enquesta de participació ciutadana que vam llançar la setmana passada i que està disponible a través de les xarxes socials i de les webs de cultura del Consell Insular, a través de l'Agència de Reserva de Biosfera, de l'Inventari de Patrimoni Cultural, etc. Totes les pàgines de cultura és fàcil accedir a aquesta enquesta, que la tenim disponible durant tot el mes de juny.